Bé, aquestes dues activitats, tant el taller de música com el curs internacional de guitarra, estan organitzades per la Fundació Guitarrista Manuel Babiloni, que ha començat a anar aquest hivern, el van presentar el passat mes de maig, per supost, creada amb l'objectiu únic de perseverar la memòria i protegir la memòria i totes les ensenyances de la qualitat humana que tenia el mestre Manuel Babiloni. Com una part més d'aquestes activitats dins de la Fundació, vam fer la proposta a l'Ajuntament de Vilafamés de portar a terme aquests cursos aquest estiu i per això estem molt agraïts pel suport que estem tenint des de la Corporació Municipal de Vilafamés. Moltes gràcies.